nosaltres continuem i ara us parlarem de la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu, que es va celebrar aquest cap de setmana per la 8a edició. Com a protagonista va tornar a tenir el Torró de Borrego. Divendres es va fer la inauguració oficial de la fira i l'encesa del foc va anar a l'alcaldessa de Cardedeu, i també hi va assistir Pasqual Maragall, president del grup parlamentari Socialistes i Ciutadans pel Canvi. Dissabte també vam comptar amb la presència de Josep Maria Pelegrí, conseller de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya, qui va aprofitar la seva visita aquí al poble també per passejar-se entre les més de 100 parades que hi havia pel centre. A més de les parades de pastisseria, floristeria i artesania, també es van fer un seguit d'actes que ara mateix repassarem, però abans us hem d'anunciar que el número guanyador del sorteig de la panera de la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu ha estat el 8.534. Maragall va ser el protagonista del primer dia de la 8a edició de la Fira de Nadal. Després de passejar per les paradetes, va participar en l'acte d'inauguració de la fira. Abans, però, els membres de la Plataforma contra el Golf li van dedicar una Nadala força especial. Ara de Vilalba, golf, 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 i podran ser 20 xalets, poc més o menys, poc més o menys. A mi la moderna verda ja poden anar a la merda, golf, golf. Després va venir el parlaments. L'hereu Roger Cot va donar pas a Mercè Jovany, que va donar la benvinguda a tothom. Víctor Busquet va fer el pregó i va expressar els seus records del centre del poble. Cristina Viader i Pasqual Maragall també van fer els seus respectius parlaments. Van passant els anys, van passant les setmanes, van passant els dies i tot va canviant. Hi ha unes coses que tornen, que són les festes. I és el moment en què les generacions més grans i les més joves i els nens es poden entendre, perquè és un record en comú, és una festa viscuda en comú. Jo sóc un fanàtic de les festes. Jo no he deixat d'anar mai a la Fira de la Puríssima i de Sant Jordi. Potser dos anys que vaig viure fora de Barcelona. És una manera que tenen els pobles d'expressar-se directament, altrament que en les urnes i amb les seves formalitats polítiques, no? És la cultura del poble la que s'expressa, no? I que va creant, jo crec que crea uns camins, uns itineraris, unes referències comunes sense les quals no hi hauria obra col·lectiva, no hi hauria país, no hi hauria poble. Amb l'encesa del foc es va donar per inaugurada la fira, que aquest any ha superat el rècord de participació d'expositors. 115 parades de productes més o menys relacionats amb el Nadal, on, com sempre, les pastisseries han tingut el pes més important. El torró de Borrego s'ha tornat a vendre en xifres considerables i les demostracions artesanals de l'elaboració de neules i torrons han animat les vendes. La fira s'ha complementat amb activitats lúdiques i amb l'exposició de pessebres d'estil gaudinià d'Andreu Forns. Pasqual Maragall la va visitar de dalt a baix, li va encantar el torró de Borrego i va ser el primer a participar en el concurs Qui l'encerta se l'emporta. 5 quilos va ser la seva aposta, però es va quedar curt. El pollastre pesava 5 quilos i 355 grams. I Elisenda Capdevila va ser qui se'l va emportar. El dissabte la fira es va obrir amb la visita del conseller de Governació de la Generalitat, Josep Maria Pelegrí. Una comitiva encapçalada per membres de l'organització el va acompanyar en un recorregut per tot el recinte firal. Durant el transcurs de la visita, el cap de llista del grup municipal de Convergència i Unió, Xavier Orozco, va sortir del poder municipal per trobar-se amb el conseller. Posteriorment, Pelegrí va dinar a la plaça Sant Corneli i es va trobar amb les autoritats locals. Acabada la visita, el conseller va fer una valoració positiva del seu pas per la fira. Crec que és bo que hi hagi municipis que vulguin conservar la seva identitat i que també, a més, puguin fer aquesta aportació a la qualitat de vida i també una mica a la riquesa econòmica del municipi, com és en aquest cas Cardedeu. Un cop entrada la tarda, es van celebrar els primers actes destinats als més menuts. La primera activitat va ser una sessió de contes a la vora del foc. Alicia Molina i Noemí Rodríguez van explicar diverses rondades als nombrosos nens i nenes que es van aplegar al voltant del foc de Sant Corneli. I un cop acabat els contes era el moment de berenar. Xocolata desfeta i coca per tothom van ajudar a combatre el fred a petits i grans. Els bastoners de Sabadell van realitzar un espectacle de ball de barra que va precedir el tradicional sopar popular. Una immensa cua va encerclar la foguera on s'estava escalfant l'escudella. Aquest sopar va ser l'últim acte del dissabte. El diumenge va començar a ritme de sardanes. La cobla genissenca de Taradell va reunir un bon nombre d'amants d'aquesta dansa i va estrenar a la plaça Sant Corneli una sardana dedicada al 25è aniversari de la Germandat de la Santa Espina.
la tarda es va celebrar el concurs que l'encert se l'emporta, sens dubte una de les grans atraccions de la Fira de Nadal. Els concursants endevinau aproximar-se al màxim possible al pes d'aquest pollastre. Qui més rebia l'animal com a premi. Va dur a terme un altre acte emblemàtic. El concert de Nadal de l'Escola de Música Lluís Codell va omplir un any més l'església. Els alumnes del centre van mostrar les habilitats adquirides amb els seus respectius instruments en la interpretació de talents. L'esbart d'ensaire de l'Imunt amb els seus barranes i un berenar popular van posar punt i final a la fira, però aquestes no van ser les úniques activitats que es van realitzar durant el cap de setmana. Dissabte i diumenge, l'artista de l'Escola de Circ de Madrid, el Jesús, va oferir espectacles de malabars que van deixar enfadats a tots aquells que passaven per la fira. Com que el Nadal ja és aquí, hem sortit aquesta setmana al carrer per preguntar-vos què creieu que li falta a Cardedeu per aquestes festes. És l'enquesta. Faltar per Nadal a Cardedeu? Res, i tu? Res, res és. Jo trobo que està molt bé. És el primer any que venim perquè no estem a l'any. Que està superbé aquest mercat. No, encara no he pogut gaudir gaire de la festa, de la fira, perquè acabo de baixar, però no, encara no. Un ball de c***, però no. Bien a la nit, potser, no sé. Pues... que facin algú pel Pare Noel i pel Cagatió, jo què sé, a la plaça Joan Alsina que posin una llar de foc i facin coses. Nadal, que facin festes, que no sigui sol a Cardedeu, a altres parts del poble. Altres parts del poble. I més contes i que tinguin regals. Trobo a faltar que en els carrers no hi ha llums d'aquests de Nadal, hi ha molt pocs llums. I no sé, els trobo a faltar perquè són més macos i... No sé què dir. Més animació. Més animació. Festes, més jocs, activitats. Sí. Sí. Més jocs, així, coses. Un espai per anar a jugar amb els amics o així. Pues una miqueta de tot, una miqueta més d'oferta. Oferta en quant a botigues i una miqueta més d'ànim. I activitats pels nens? Totalment, totalment. De molta activitat pels crios i bueno, una miqueta més de diversió. Pues no trobo que està bastant complet i a més el que trobo molt curiós és el que fan aquí a la plaça de Sant Corneli, que fan activitats com ara que estan amb els crios a la vora del foc, i està molt bé. Hauria de durar més dies. No, crec que tenim de tot. Alguna cosa per Nadal. És que crec que el Nadal... Jo crec que sobren coses, sobren llums i sobren coses. No a Cardedeu, sinó en general. Sobren llums, sobre consumisme, però faltar no. Més festes o coses d'això, així. Per la nit, pel dia... Per la nit, pel dia. Vale.